Més de 50 veïns i veïnes d'Alginet van poder participar ahir en l'activitat programada per la regidoria de festes. L'Escape Room, organitzat per l'empresa local Factoria d'Idees i Creacions, es va desplaçar ahir dimecres a la plaça de la Constitució per tal d'oferir una activitat novedosa i diferent. Han passat unes 60 persones, de xics i xiques, i l'acceptació ha sigut molt bona perquè molta gent s'ha quedat en reserva. L'activitat consisteix en veure uns vídeos que fem tota l'explicació de temes Covid, la història, i després pugen al bus, i en el bus n'hi ha una sala que és un escape room. Van desxifrant enigmes i finalment troben la clau d'eixida i tenen que eixir en menys de 60 minuts. L'autobús ha tingut una acceptació molt bona. Nosaltres mateixos ens hem sorprès per l'acceptació que ha tingut. Jo crec que hem innovat moltíssim i al final el treball s'ha vist recompensat. Ens apuntàrem perquè estàvem avorrits i no n'hi havia cosetes per a participar en el poble i estàvem en un local i es presentà l'oportunitat de poder fer aquest escape room i parlarem amb els amics i directament ens apuntàrem. Hem arribat així, el xic ens ha fet una introducció de la història, tot el que n'hi ha i ens ha fet una xicoteta explicació. A part, una vegada ja ens ha contat la història, l'explicació i les mesures de seguretat que s'apliquen contra el Covid, ja hem passat dins i ens ha ensenyat quines coses poden gastar, quines no, i ens han anat donant pistes per a poder fer el puzzle. A veure, jo la veritat que sí que ho recomano, i ho recomanaria per a totes les edats, i sobretot si t'has vist Harry Potter, jo penso que val la pena. Amb totes les mesures sanitàries, els grups inscrits van poder realitzar aquesta prova d'enginy i diversió.